de camí a Olanude passem pel voltant del Baikal. Hem arribat a Olanude i hem anat a un colmani no sé què. Que són els dormitoris que hi ha a les estacions de tren. Anem a fer una estoneta de son i quan ens llevem anirem cap al monestir. Bona nit. Ja tenim els bitllets per anar des d'Olanude fins a Ulaanbaatar. És a dir, creuem ja la frontera, d'aquí 2 dies. I allà al fons es veu el cap de Lenin més gran del món. No sé si el podeu apreciar, però és un cabol enorme. Estem aquí donant-los de menjar els cérvols del monestir budista. L'altre, que no ha menjat. A veure, ai... Estem al monestir d'Ibolginsi Datsant, que és el més gran de la zona de Buriàtia. És dels anys 40, després de la Segona Guerra Mundial, i actualment hi estudien uns 200 monjos. Acabem de fer un tour i l'hem vist una mica per dins. El monestir i les afores. Hem quedat amb la Maia al cap del Lenin, però no el trobem. On deu ser el cap del Lenin? No sé. No el veig? Ai. Sembla que és allà del fons, pot ser? Pot ser, sembla que sí, Una iurta i anem a menjar amb la Maia i el Ximut. Tot això són una sopa de fideus, udon, em sembla que són, pelmenis, però polsi es diuen aquests. Bulzi. Una mica de pa, una miqueta... Vas, I kvass, la beguda típica de Rússia. Bon profit. Bon profit.